I això és una pesca molt ecològica perquè, suposant que haguéssim agarrat peixos que no ens interessa, són massa menuts i tal, en seguida podem agarrar i sense fer-los cap mal ni clavar-los cap am ni res, i soltem a l'aigua. Això és una pesca completament ecològica. Els que no t'interessen, doncs això, hasta l'any que ve. No com esta pesca sin muerte, que en cas de destrossar-los la boca i les entranyes en un ham, diuen que és pesca sin muerte, i està ben vista. I el rall està prohibit. La pesca més ecològica que existeix. El que fem és un sistema de pesca, diem pesca virtual, que fem uns peixets de plàstic i una alfombra en unes distàncies i tal, i els ensenyem als crios a dependre en pesca virtual, en acabat. Si necessiten mai anar a pescar, però que no ho perguen. Això és una canya. 2 canyes lligades, aquí hem lligat 2 canyes perquè sigui més consistent. 2 canyes, mira. Va callar marxa avant. Si fico aquí faig marxa atrás. Marxa atrás. La direcció assistida és una passada, direcció assistida. Volta sobre si mateix. Que és una passada. O sigui, nosaltres jugàvem en aquestes coses abans, o sigui, jugàvem en tractores de plàstic, nosaltres jugàvem en els cavalls de veritat, en els barquets de veritat, tirant, o sigui, sempre en el que feien els grans, però jugant, i no hi ha infància millor que aquesta, O sigui, jo no me la canvio per cap. La meva infància en els barquets i en el rall, i ara en perdint de Rosal, no me la canvio per cap.